Bon vespre a tothom. Estem molt contents de poder rebre Ses Majestats Reials en un any que ha estat diferent, molt difícil per a tots. I també celebrem que tota la vostra cort de patges i ajudants us hagin pogut acompanyar. Com a alcaldessa us puc garantir, majestats, que a Òdena tenim uns infants molt i molt compromesos, que s'han portat molt bé en un any que durant molts mesos no han pogut anar a l'escola ni veure els seus amics i que han tingut un inici de curs diferent, però que han sigut molt responsables i ho han sabut fer molt bé. Aquests infants saben que aquest any no podreu passar una estona amb ell a les seves cases, però que igualment i de manera màgica els hi deixareu tots els regals que us varen entregar a la carta del dia 1. Així, ens volem assegurar que no us deixeu cap casa per visitar i per això us farem entrega de la clau que pugui obrir totes les portes de totes les llars i us demanem que la utilitzeu. Estem molt contents, doncs, que Ses Majestats pugueu portar de nou la il·lusió i la màgia al nostre poble. I molta, molta salut per a tots. També voldríem felicitar la Comissió de Reis que un any més ha fet possible amb un gran esforç que féssiu aquest viatge tan llarg. Moltes gràcies. Així doncs, només em queda donar la benvinguda i rebre a Ses Majestats els reis Melcior, Gaspar i Baltasar. Sigueu molt benvinguts al nostre municipi. Bona tarda a tothom. Estimats nens i nenes d'Òdena i benvolguts tots. Un any més, després d'un llarg viatge des de l'Orient, els tres reis, juntament amb el nostre seguici, tornem a ser aquí amb tots vosaltres, en aquesta nit tan especial. La nostra pagesa Botina i els nostres patges reals Jefcín i Fahem ens han fet arribar les vostres cartes i e-mails, que puntualment els hi vareu lliurar a l'1 de gener. Aquest any és molt especial i aquest maleït virus ens està posant moltes barreres a tots. I per tal de posar-li molt i molt difícil i estar tots sants i bons, aquest any la nostra cavalgada ha estat diferent. Ja heu vist que no hem passat pels carrers d'Òdena com cada any. Però no patiu, vindrem igualment a casa vostra. Però com ho farem? Sabeu que fem servir la bola màgica per veure si sou bons minyons. Bé, doncs aquesta vegada també l'utilitzarem per fer-nos invisibles. No ens veureu. Quan arribem a casa vostra travessarem les parets com ho fan Harry Potter, i us deixarem les joguines en algun racó de casa. Com no ens veurem, tampoc podrem parlar personalment amb tots vosaltres. Per això ja us dic que alguns heu de corregir algunes coses. Creure els pares, els avis, els mestres, que no us hagin de repetir tantes vegades les coses. Jugueu massa estona als videojocs i al mòbil. I això no és bo. Per sort, sou bastants, molts, diria, els que esteu al llibre blanc, i n'estem molt contents. Us en diré uns quants. El Nel, l'Arjuna, Hamza, la Mart, l'Alba, Martina, Valèria, l'Emma, la Solema, la Laia, el Julen, la Sier, l'Arnau, en Saúc, la Maia, en Víctor, la Gala, la Inoa, el Max, me'n deixo molts. Bé, ja acabo. Aviat començarem a repartir totes aquestes joguines. Recordeu que aquest any vindrem a casa vostra sense que us n'adoneu. Una abraçada virtual per tothom i fins l'any que ve.
Ostres, Patges, anem a repassar els llibres. A veure què hi posa aquest llibre blanc i aquest llibre negre. A veure què hi posa. Mira, Otina, el llibre blanc treu fum. Aquest any, amb això de les mascaretes, la Carme a casa s'està portant molt bé. Mira com treu fum. Coita, repassem algun nom. Aviam, ja ho ha dit abans en Gaspar. El Nel, el Max, la Noèlia, l'Ashcraft. Molt bé. Hi ha un reguitzell de noms de nens i nenes que s'han portat molt i molt bé. I avui és el dia que per fi els Reis i els Patges us portarem els regals que ens havíeu demanat. Ostres, sí, És veritat, això. Inclús els petits es porten millor que els grans a vegades. I tu, què? Què tens per aquí, pel negre? Jefcín, em sembla que estàs ben equivocat, Mira el negre quan de fum. Hi ha molta gent, A vegades hem de millorar petites coses, però al llibre negre sempre hi ha coses a repassar. El Pol encara dorm amb els pares. I la Noèlia, que has dit que es portava bé, em sembla que la fruita encara ens costa una mica. Però bueno, ja saps que a vegades hem de fer els pactes, no? Però segur que els Reis ens ajudaran i comunicaran tot als infants d'Òdena. Doncs així és. A veure què farem amb aquests que tenim al llibre negre. A veure si encara es salvaran aquesta nit. O no, o pel contrari es quedaran sense regals. Mireu, nois i noies, nens i nenes d'Òdena, encara teniu uns minuts per prometre'ns als patges reials que vindrem a les vostres cases, a prometre-us que tot aquest any anirà encara millor que l'any 2020. Us desitgem molta salut i molta felicitat. El Daniel veig que està demanant moltes coses. Haurem de revisar tota la bondat que ha fet durant l'any. Ens demana l'Abuelo Pic, la granja del Cerón, uns gegants i una sudadera. Haurem de comentar-los als Reis a veure si li porten tot. Recordeu en viu el Daniel? Ho revisem? Jo diria que viu al carrer Calaf. El tens localitzat? Sí? Doncs vinga, bona feina. Escolta, Patge, que has trobat el regal del Gerard? Que l'has embolicat ja? Sí, em sembla que és un d'aquests d'aquí. Mira, aquí. Melcior, Gaspar i Baltasar. Molts anys de venir a Òdena. Cada any una situació diferent. Sí, en fa molts que venim a veure els nens que sabem per les cartes que vam rebre el dia 1 que malgrat la pandèmia en vam rebre moltes i moltes. Jo, majestats, segueixo estant una mica trist pel tipus de joguines que ens demanen encara aquesta canalla. Hem d'insistir, sobretot, que agafin joguines més educatives. Això d'aquests jocs de guerra i de matar, això s'ha d'anar acabant. Són moltes generacions de nens que hem vist i ens sorprèn que els nens del segle XXI ens demanin jocs de guerra. És la guerra part de la societat. No ho volem nosaltres. Venim d'un lloc on hi ha pau. Sí, però saps què passa, majestat? Que a les cases, les televisions aquestes que posen, només parlen de matar i de guerres. I la gent se senta a dinar. Quan podrien estar parlant entre ells, només se senten les notícies de mils i mils de morts. Això em posa molt trist, molt trist. Malgrat tot, hi ha moltes cartes. En recordo alguna que ens posava que el que més desitjava és que tothom es posés bo, la seva família. Recordo que diu, només vull que em porteu que tots els meus pares i els avis estiguin bons i després porteu-me el que vulgueu. Hi ha excepcions. Sí, la veritat és que sí. Per això estem aquí cada any. Per això. I tornarem. Sí, no deixarem mai de venir. El que anava a dir em preocupa una mica. Estarem a temps d'empaquetar tots els regals? Els patges van com bojos aquest any, però no sé si aconseguirem fer tots els regals que ens han demanat.
Ho farem i ho farem de manera segura. Els tindrem a punt i els portarem a casa i tots els nens tindran la seva joguina. Fins l'any que ve. Fins l'any que ve. Sí, fins l'any que ve.